Dijous 24 d'abril de 2025, ahir va ser un dia de joia, d'il·lusió, amb la celebració del Sant Jordi. Per cert, gràcies per venir-nos a veure a la plaça de la Vila, però avui toca tornar a la realitat, perquè avui parlem de les persones sense llar de la nostra ciutat. I és que la taula sense llar justament fa una crida a la ciutadania de cara al recompte que se celebrarà en concret la nit del 6 al 7 de maig, el recompte de persones sense sostre, un recompte que arriba, per cert, quan més o menys fa un any que va tancar Can Bufivell. Justament avui a la tertúlia ciutadana, a la tertúlia política, volia dir, parlarem de Sant Jordi, d'aquesta ressaca després del rècord d'ahir de vendes i sobretot del que ens espera el Sant Jordi de l'any vinent, perquè l'alcalde ahir justament en el programa d'Opinacat va dir això. L'any que ve per aquestes dates, amb tota seguretat, aquest carrer i aquesta plaça estarà aixecada. Per tant, ja estem treballant amb una iniciativa temporal, però que ens portarà que inevitablement l'any que ve no podem celebrar la fira a la plaça de la Vila i als carrers més propers. Veurem què ens expliquen des del govern sobre el que passarà al Sant Jordi de l'any vinent. Ho parlarem a la nostra política, a la nostra tertúlia política. I avui també parlem de teatre, de propostes d'aquest mateix cap de setmana, que ens porta el Gerard Guerra, propostes com aquesta. Sí. I això? Res, que m'ho va regalar un... Es tracta de l'imperatiu categòric, que es podrà veure al Teatre Zorrilla aquest dissabte 26 d'abril, una comèdia descarnada i tendra alhora sobre la precarització de la universitat, l'habitatge, la solitud i la invisibilitat a partir de la maduresa. Aquestes i altres propostes teatrals al final del programa. Comencem a girar el Badalona 360. Bona nit, i com dèiem, comencem parlant d'aquest recompte de persones sense llar que es farà la nit del 6 al 7 de maig. És un recompte que es fa cada 2 anys, per tant l'últim recompte es va fer el 2023. Aquest any es farà aquesta nit del 6 al 7 de maig i fan una crida des de la taula sense llar per demanar voluntaris que participin en aquest recompte de persones que es veuen abocades a viure i a dormir al carrer. Avui ens acompanya l'Eduard Rafel, de Sant Joan de Déu de Serveis Socials, en representació d'aquesta taula sense llar, i també ens acompanya la Úrsula Galceran, que és voluntària. Què tal, com esteu? Molt bé. Molt bé. Sí? Deia que entenc que si demaneu voluntaris és perquè falta gent per fer aquesta escombrada que feu aquesta nit del 6 al 7 de maig. Correcte, sí. L'any 2023, aproximadament van participar-hi unes 150 persones i les dades aproximades o la quantitat de persones aproximades que necessitem hauria de ser similar. Ara mateix ens en falten unes 70, per tant ens ve molt bé que avui ens convideu en aquesta taula per poder llançar animar a la gent que pugui participar en el recompte de l'any 2025. Expliquem per què es fa aquest recompte. Aquest recompte es fa, ja es va començar a fer l'any 2016 i bé, és un recompte que el seu propòsit és doble. Per una banda tenim poder quantificar i dimensionar la realitat de les persones que estan dormint al ras a la ciutat de Badalona. L'any 2021 eren 45, l'any 2023 en van ser 90, i enguany hem de fer el recompte per saber exactament on ens trobem. Per tant, ens ajuda molt a dimensionar el fenomen i poder, amb aquesta informació, poder tirar endavant propostes per poder atendre o poder combatre aquesta situació dins de la ciutat i poder atendre les persones que es troben en aquesta situació. Per l'altra banda, un doble fil, un és dimensionar per poder fer accions més tècniques, diguem-ne, però per l'altre també té un efecte de sensibilització a la societat perquè el sensellarisme té una càrrega molt forta a nivell estigmatitzant i moltes vegades ens trobem amb vocabularis molt durs cap a aquestes persones i el que volem fer és apropar la societat en aquest fenomen per també humanitzar aquesta realitat que està en els nostres carrers. Quan dius vocabularis molt durs, què vols dir? Doncs, per exemple, persones, un sin techo o... Que les deshumanitzem. Exacte, saps? Per exemple. Llavors, nosaltres el que volem també és sensibilitzar que són persones que tenen una vida, que han viscut una vida i que per unes circumstàncies X es troben en aquesta situació i per tant són persones que tenen la seva complexitat
I això jo crec que és molt important que es pugui conèixer i que les persones s'hi puguin apropar en aquest fenomen des d'aquesta mirada més humanitzada de la situació. La Úrsula, entenc que ha participat en altres recomptes? Sí, he participat en tots excepte el primer, que va ser el 2016, o sigui, el del 2018, 21, perquè aquí teníem el Covid que no ens va deixar, i el del 23, i aquest any esperem tornar-hi a ser. I com va ser l'experiència? L'experiència és molt positiva, jo diria que tens sentiments contraposats, no? Per un costat, doncs, bueno, adonar-te, no? Que al costat d'on vius tu, on tens una vida totalment normal, doncs al teu costat hi ha persones que viuen en una situació molt precària. I per altra banda, doncs, bueno, és una experiència molt positiva i sobretot si és compartida, no? Que aquesta és una de les parts que és bonica, no? Doncs, per un costat, doncs, t'adones de com és la teva ciutat, tens oportunitat de caminar per carrers on segurament no hi camines cada dia, a més de nit, en un moment on estaries veient la sèrie de torn o estaries descansant, vull dir que també és una cosa que ho fa especial. I l'altre, doncs, bueno, en el moment en què ho comparteixes, tant amb gent que coneixes com amb gent que no coneixes, però que estàs junt allà per un mateix propòsit, doncs penso que és una cosa que és molt positiu. Clar, feu un passeig, entenc, per tots els carrers que podeu, no? Intentant arribar a tots els possibles, però aquestes persones en moltes ocasions s'amaguen, no? És a dir, que no és un recompte empíric, científic. És un recompte de les persones que heu vist aquella nit. Que dormen al carrer. I aquella nit. I aquella nit, clar. Perquè és possible que algunes dormin un dia a Badalona i unes altres nits dormin a d'altres llocs, no? Que siguin itinerants. Aquesta és una possibilitat. El que passa és que el recompte es fa en un dia concret, en una nit concreta, i s'intenta que sigui ni massa freda ni massa calorosa, és a dir, que sigui en un moment de l'any que es pugui fer aquest recompte i sabem que és una foto del moment, d'un únic dia, no? Però és una manera que és un sistema que s'ha fet a moltes altres ciutats i ja està validada, per tant, el pentinat que es fa de la ciutat està dividit en zones i llavors cada grup de voluntàries i voluntaris van en grup per fer aquest passeig per la ciutat i poder visualitzar quines persones es troben en aquella zona dormint al carrer. Es comptabilitzen les que dormen al carrer. Les persones que estan aixoplugades en llocs tancats, encara que no hi hagi un sostre, però si estan en llocs tancats de difícil accés, com és una acció voluntària, és una acció que es fa combinada amb professionals i voluntaris, no entrem en llocs on han d'entrar equips especialitzats, diguem-ne, no? Per tant, aquests no els compteu? No, aquests sí que hi ha un cens de l'Ajuntament de Badalona que ens podrà proporcionar les persones que dormen en aquests espais. Potser no d'aquesta nit, però sí que tindríem informació també sobre aquesta, però l'objectiu del recompte és comptar les persones que dormen explícitament al carrer. És a dir, no en altres espais on també hi ha persones, perquè el sensellarisme és molt més ampli del que a primer cop d'ull es pot veure, però si més no, la forma més extrema o potser la situació més extrema del sensellarisme és d'aquella persona que ni tan sols té recursos per poder trobar-se un espai més amagat o més refugiat de les inclemències, tant del temps com dels perills que també suposa dormir al ras. Amb ells no interaccioneu, amb ells o amb elles? No, de fet crec que els professionals just abans de començar la caminada i l'exploració ens donen una mica d'instruccions. Sí, que el centre d'operacions és Can Banús, oi? Correcte. La masia de Can Banús. Des d'allà sortiu. Sí. Aleshores, es tracta sobretot de no interactuar i sobretot de no molestar, que això també és el que a vegades també es fa èmfasi, vull dir, també respectar les persones, estan en el seu moment de descans, estiguin on estiguin, a no tenir aquesta actitud invasiva. I justament tenim uns qüestionaris que també ens ajuden a identificar si aquesta persona està acompanyada, si té algun animal de companyia, si està aixoplugada, si té algun material que l'ajudi a abrigar-se o no. Aleshores tenim aquest qüestionari i en cas que no ho puguem contestar tot, posem un no contestem, però no anem a preguntar i a treure tot el detall. Clar, dèiem, Rafael, fa 4 anys, 45, fa 2, 90. Ho dic bé? Aquest any no ho sabem, però fa un any va tancar Can Bofí Vell, més o menys, que està alberg municipal, que el govern diu que està buscant una alternativa, que encara no ha explicat, però que diu que presentarà en breu. Tot fa pensar que podria augmentar el nombre de persones.
tot fa pensar que podria augmentar el nombre de persones, però bueno, això no ho podem saber fins que no fem el recompte, perquè també hi ha iniciatives d'altres entitats que també han intentat trobar sortides o alternatives a aquestes persones que estaven a Can Bofill, o les persones de Can Bofill també s'han pogut moure cap a altres municipis, que és una realitat també de les persones que es troben en aquesta situació. Per tant, hem de veure quin impacte tindrem en aquest any 2025 en el recompte de les persones sense llar. Em deies que l'Ajuntament us facilita un cens. Sí. Entenc que no us l'ha facilitat encara. No, encara no, però arribarà. Arribarà. Però us el facilita al voltant d'aquestes dades? Sí, hem fet una crida, hem demanat, i l'Ajuntament s'ha prestat a cedir aquestes dades, i per tant, nosaltres contents de poder comptar amb aquesta diagnosi també tècnica que proporcionarà l'Ajuntament de Badalona. Ho dic perquè fa 2 anys, en l'anterior recompte, l'Ajuntament es va implicar d'alguna manera. Aquest any tinc entès que l'Ajuntament ha sortit de la taula sense llar. Sí, correcte. Per tant, no participa activament en el recompte. No hi participa activament en el recompte. Però, en tot cas, quan se li demana col·laborar en temes concrets, no podem dir que tampoc no hi sigui. Diguem que en aquest cas sí que hi contribuirà, i per tant, la crida al recompte és per tota la ciutadania, i totes i tots hi estan convidats a participar. Úrsula, què creus que fa falta a un voluntari o voluntària? Si algú es vol apuntar, què necessita saber? Necessita saber que primer de tot està tenint una foto més real d'allà on viu, i crec que tots tenim aquesta responsabilitat de conèixer on vivim i de la realitat que hi ha. I l'altre, que és una bona oportunitat per fer una cosa diferent, per compartir-la, com dèiem, i si no té cap d'aquests motius, si no, caminarà, que també és saludable. Sí, vull dir que en quant a requisits, l'únic és, que pugui caminar una mica. Sí, és que puguis desplaçar-te pels teus propis mitjans, i a partir d'aquí... Perquè s'ho repartiu per zones, entenc? Sí, està distribuït per zones, i llavors per diferents barris, i llavors, la distribució es fa en petits grups, s'intenta que siguin grups heterogenis, que hi hagin professionals d'atenció que formin part d'aquests grups, i que les voluntàries i voluntaris també puguin formar part d'aquest petit grup, i per tant, mentre vas fent camí i vas pentinant el barri, vas comentant també situacions que es troben o dubtes que es puguin tenir, i és un espai prou interessant com per poder-hi col·laborar i poder viure. De fet, la gent que ho ha fet ho valora molt positivament, l'experiència. Què dura aproximadament? Doncs comencem una miqueta abans, cap a 11:15, a 11:15, quedem a Can Banús, que és el campament base, diguem. Allà ens regalen, ens brinden un petit piscolabis les companyes i els companys d'acollida d'Esperança a totes les persones que participem en el recompte, que és molt d'agrair, la veritat. I posteriorment, a partir de les 12 de la nit, comença ja el recompte. Per tant, la gent ja es va movent abans d'aquesta hora cap a la zona on ha de fer la pentinada, la caminada. I per tant, en unes 2 hores aproximadament, a les 2 ja teòricament ha d'estar tot acabat i pentinat i comunicat. Si algú us vol apuntar, què ha de fer? Doncs ha d'adreçar-se a la pàgina web taulasenselllar.org, i allà trobarà, de seguida li sortirà un banner convidant-te a participar en el recompte, i per tant, és tan sols inscriure's allà, donar les teves dades, i ja està, i ens posem en contacte ja ens posem posteriorment en contacte per ultimar detalls. Segons la vostra experiència, aquesta és una problemàtica que va més, oi? És a dir, la lògica diu que si les famílies, diguem, mitjanes ja tenen dificultat per accedir a l'habitatge, segurament persones que tenen problemes per accedir a una feina, cada cop ho tenen més difícil per tenir un sostre. Això està clar. Sí, està clar. I que segurament el perfil ha variat molt en els darrers 10 anys. De persones que s'hi han trobat quasi bé d'un dia per l'altre, sense alternativa. Nosaltres, per exemple, en el programa Inclusió Bisbe Carrera, Sant Joan de Déu hi participa amb la gestió, duem el centre Diu Folra, i és un centre on, en certa manera, és com un termòmetre del que passa. A l'inici, sobretot, teníem molta gent gran que, fent la diagnosi de la situació que passava, es va intentar procurar i arrencar projectes on aquestes persones poguessin pernoctar-hi. I, per tant, encara tenim gent gran, però també han anat confluint persones d'una edat més jove,
persones extutelades que han sortit d'aquesta protecció i no hi ha altra protecció que els pugui acompanyar i, per tant, doncs, bueno, són perfils que sí que van modificant-se i van canviant en el transcurs del temps, no? I parlem només de persones soles, no en parlem de famílies o de famílies monomarentals que també es troben en situacions de desnonament que, d'alguna manera s'ha de buscar o s'han de trobar respostes a situacions de sensellarisme, més enllà de la solidaritat ciutadana. Eduard Rafel i Úrsula Galceran, moltes gràcies. Gràcies. Que vagi molt bé aquest recompte del 6 al 7 de maig. Si algú vol apuntar-se com a voluntari o voluntària, ja sabeu, taula sense llar, busqueu a internet, allà us sortirà un formulari, i l'hauran d'omplir, i així de fàcil. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Bé, nosaltres us expliquem, com sempre, a aquesta hora, que si voleu contactar amb aquest programa podeu fer-ho de moltes maneres. Si necessites que algú t'escolti, El Badalona 360 ho fa. vols explicar el teu problema? Tota aquesta barreja de situacions crea bastant de caos en aquell moment. Vols impulsar alguna iniciativa i necessites que et donem suport? Portar a l'Agència Espanyola del Medicament aquest dossier amb totes aquestes proves i necessitem fabricar aquest fàrmac. Tens alguna habilitat que voldries mostrar en públic? Apunta, no et perdis cap detall. Apunta't al telèfon i envia'ns un WhatsApp al 659 00 42 74. Som al teu programa. Comencem la nostra tertúlia política. Saludem avui el David Mejía, regidor de Via Pública, l'Àlex Montornès, president del grup municipal d'Esquerra Republicana, i la periodista Carola Barriga. Què tal, com esteu? Molt bé. Molt bé. Ara em deia l'Àlex, mentre sonava aquesta promo, que tu participes en el recompte cada any que es fa, per tant, cada 2 anys. Es fa, excepte el primer cop, que no... Que va ser el 2016. Sí, però els altres sí que he participat i recomano a la ciutadania que s'hi apuntin, que hi participin, fan falta molts voluntaris i és bo que des d'aquest mitjà feu difusió. Sap greu que l'Ajuntament de Badalona ja no estigui a la taula sense llar, perquè això li donava més força, però si tenim molts voluntaris i voluntàries, doncs podrem fer millor aquesta feina. I agrair també a totes les entitats que ho fan possible. David, per què l'Ajuntament ha decidit sortir de la taula sense llar? Bé, jo, en primer lloc, després d'escoltar també els representants, com podeu veure i observar, l'Ajuntament col·labora i posa totes les facilitats que es demanen per poder traslladar qualsevol dada o qualsevol informació que sigui necessària per tal de fer la feina millor. Per tant, jo crec que aquest és el paper que ha de tenir una institució o una administració pública. De fet, si la ciutadania pot mirar el darrer ple, no l'anterior, al torn de preguntes, nosaltres vam preguntar per què l'Ajuntament havia sortit de la taula sense llar. I la tinent d'alcaldia d'Hisenda va respondre molt diligentment i ens va dir que es considerava per part del govern que s'havien assolit tots els objectius que tenia aquesta taula, cosa que nosaltres no entenem perquè segueix dormint gent al carrer. Però aquest va ser el titular que va dir la regidora, el motiu de sortir de la taula sense llar és perquè el govern assumeix que ja s'han complert els objectius que tenia aquest espai. Nosaltres no ho entenem. I a partir d'aquí denunciarem que l'Ajuntament no hi és per molt que col·labori, perquè no és el mateix col·laborar que ser-hi. Carola, vols dir alguna cosa? És una problemàtica creixent, És a dir, és com l'última conseqüència del problema de l'habitatge que ens afecta a tots. Al final tot és una cadena, no? Sí, ahir, per exemple, sortien dades dels preus dels lloguers a Catalunya, de la mitjana de preus de lloguers, que no és precisament la ciutat de Barcelona, com podríem pensar, sinó que, a més, són poblacions que tenim a tocar. Jo vaig quedar bastant parada quan vaig sentir que Premià de Mar era una de les ciutats que tenia uns índexs de lloguer mitjà més alt. Sempre m'havia pensat que el Premià Ric era el de dalt i resulta que no, que és el de baix. Al final el sensellarisme és la cadena, no? Un no vol dormir al carrer, un no vol dormir en un caixer automàtic, s'hi pot dormir en un llit, amb un matalàs i amb un llençol i una manta. Per tant, és un problema i crec que aquí han d'implicar-se totes les administracions. La que li toca més de prop, que en aquest cas és l'Ajuntament, i la que li toca més lluny, que és la Unió Europea. El Ricard, que ja saps que és de Premià. Sí. El Ricard Gaeta m'està dient que, clar, que el Ricard de dalt, no va dir, el Premià de dalt és intocable perquè són cases. Són cases, són xalets, no? Segurament deuen ser més de propietat, i com que això jo feia referència al lloguer, potser a Premià de dalt no tenen llogaters, potser, no ho sé. Sempre que es parla de Premià, el Ricard ja em parla per orella. Bé, algú vol dir alguna cosa més?
No, insistint això, que la ciutadania s'hi apunti. Que participi la gent en aquest recompte de persones sense llar. Bé, us vaig demanar, us heu recordat quasi bé tots, de portar un llibre, que és el llibre que no sé si és el llibre que us han regalat o el llibre que heu regalat, i aquí ja no vaig posar condicions, perquè això depèn molt de la situació personal de cadascú, i heu complert quasi bé tots. En tot cas, la Carola sabrà dir-me quin llibre, almenys, el nom, no? Sí. Va, comença tu, Carola. Tu vas regalar-lo o te'l vas regalar? Me'l van regalar. Jo vaig regalar, però aquests me'l van regalar. Aquest me'l van regalar. És el de la girafa i el zoo, que no sé el nom bé, però ha estat el tercer. El del Joel Dicker? Sí, el de Joel Dicker. Un dels llibres més venuts. Doncs mira, me l'han regalat avui a mi. M'ho haguessis dit, l'hagués baixat de redacció. Doncs aquest. Em van regalar aquest i després, com a fent badalonisme, també jo vaig comprar el de la Sílvia Soler i el de la Laura Fa. Home, la Sílvia Soler, dels que més ha venut a tot Catalunya, com sempre. No he sortit de la llista de... Ara ja sabeu què fa el gremi de llibreters, preguntar-me a mi i llavors ho publicar. No, però vol dir que tu més aviat et deixes seduir per les tendències. No passa res, jo també. Amb Sant Jordi sí. Jo també, Sant Jordi sí. Jo també. L'Àlex què em porta? Em porto dos. Un, que és badalonisme també, de la Bea Ruiz, que és un llibre de poemes que a més m'hi vaig comprometre, me'l va dedicar i em va fer molta il·lusió. I li vaig dir, doncs demà vaig a veure en Tornero i diré que... Pel camí dels blaus. Pel camí dels blaus. Mira, de poesia sempre es parla poc, eh? El recomano molt, és una autora badalonina i d'aquí poc farà la presentació del llibre. T'agrada la poesia o només l'has comprat per cada bé, diguem? La poesia m'agrada, no és una cosa que llegeixi normalment, però... em mira així d'aquesta manera. A ella la conec. Quina diplomàcia. A ella la conec, a la Bea Ruiz, sé que és una persona que s'esforça molt i està intentant publicar llibres, en aquest cas amb el Pont del Petroli, i crec que era bo donar-li suport a gent que intenta fer coses noves i que s'esforça molt. Per tant, m'hi vaig comprometre amb la Bea i volia poder-ho explicar aquí. I l'altre és Nexus, d'en Yuval Noah Harari, que és un llibre... És el de Sàpiens? És el de Sàpiens, és el darrer que ha escrit, el va escriure el 2024, jo he anat seguint-los tots perquè és un llibre que et fa pensar molt, i en aquest cas fa una reflexió de com la informació s'ha gestionat al llarg de... Ja que ho fas bé, fes-ho bé. Al llarg de la història de la humanitat, com la informació, les cadenes d'informació s'han utilitzat per construir les societats i com ara amb la intel·ligència artificial i el creixement dels populismes quin paper pot jugar a la informació, en aquest cas també els mitjans de comunicació, etc. I tinc moltes ganes de començar-lo que no he pogut. No és un llibre lleuger, diguem-ne. No, però et fa pensar molt. A vegades estàs més d'acord amb en Yuval Harari, a vegades menys, en tots els seus llibres, però com a mi és aquells llibres que vas llegint i reflexiones, que crec que és important. David, jo haig de reconèixer que el de Sàpiens m'ha costat llegir-me'l. És molt contundent i molt dens. Però fa pensar molt, fa reflexionar molt. Sí, però mica en mica. Bé, però és que hi ha gent que utilitza la lectura legítimament per desconnectar i no per pensar. L'Àlex és un home de ciència, no? I doncs li agrada molt pensar, que està bé, I també m'agrada passar-m'ho bé, a les novel·les també m'agraden. Està bé. Bueno, doncs a mi m'han regalat un llibre que es diu El rebaño, de Jano García. Jano García és un economista... Ensenya. Un economista liberal que té... Ostres, economia, també lleuger, eh? Bueno, no parla d'economia. Pensa que em portareu novel·letes de, no sé, de novel·la... Jo t'he dit la Sílvia Soler, la Laura Fa, jo venia així... El Joel Dicker. El llibre més és infantil juvenil, una cosa així lleugereta. Mare meva, economia. I m'han deixat per terra. No, però no parla concretament d'economia, sinó de qüestions que són compartides a Occident per la majoria de la població com a conseqüència del que escolten o del que reben, de la informació que reben per part dels mitjans de comunicació, les xarxes socials, i fa una reflexió sobre si realment aquestes majories i el que pensen és realment el correcte o no el correcte. És perquè faig aquest experiment de demanar a la gent de la tertúlia que em porti els llibres, sempre em porten llibres així. Jo crec que fan una mica de trampa, que en realitat has de demanar els pecats de la Xona. Exacte. Aquest no ha estat dels més venuts. O el Joel Dicker. I aquí em porten un de la biblioteca per quedar bé, que sembla que són literats. Escolta, a veure, clar. No, però per exemple hi ha el llibre que vaig tenir l'any passat que es diu Armes, acer i bactèries. I es fa una reflexió molt interessant, no me'n recordo d'autor, i quedo molt malament, però el llibre és molt interessant perquè es pregunta per què el 1492 els espanyols arriben a Amèrica i no són els asteques que arriben a Europa, i quines són les condicions que han fet que unes societats es desenvolupin d'una manera i d'una altra. Vull dir, aquest també el recomano, que és molt interessant. Que és la típica pregunta que es fa a tothom. Tu et lleves al dematí i dius, els asteques, 1492. No, però ajuda a entendre moltes coses del món. No, i tant. És que, a veure, llegir serveix per això, per aprendre. Bé, què us va semblar el Sant Jordi? Molt bé.
Va ser Sant Jordi de rècord a Catalunya, no? 26 milions de llibres facturats, 2 milions de llibres venuts, segons les dades provisionals que es donaven a conèixer. Sí, 7 milions de roses. 26 milions d'euros, sí. No ho he dit bé? 26 milions d'euros facturats i 2 milions de llibres venuts. Ara ho dic bé. No sé com va viure la festa de Sant Jordi, si vau anar a Barcelona, si vau anar a Badalona. A Badalona nosaltres fem parada com a partit i aprofitem per estar amb totes les entitats i llibreters i floristeries de la ciutat, saludant-los, donant-los, gaudint d'aquest dia tots plegats, i vaig estar molt content perquè tota la ciutadania el va gaudir molt. Va fer molt bon dia. Va fer molt bon dia. Molt bon dia, molta calor. Jo crec que és el dia més especial de l'any, a Sant Jordi, com a mínim personalment. Ah, sí? Sí, a mi és el dia que més m'agrada. A més nit de Reis, la nit més màgica. No, a mi m'agrada el dia de Sant Jordi, és el dia que més m'agrada. Està bé, això. I a part que crec que hauria de ser la Diada de Catalunya, però bueno, això ja és un altre debat. I que hauria de ser festiu, que és el debat de cada any. I que hauria de ser festiu. Sí? Tu preferiries? A mi m'agrada. Crec que el laborable funciona millor, en quant a vendes, almenys. Pels llibreters i els floristes, segurament, no? Si m'ho dius a nivell personal, doncs, home, sí que t'agrada gaudir de la festivitat i t'agrada gaudir dels carrers i de veure la quantitat de gent, de llibres, de roses, de l'ambient que es percep en els carrers i, per tant, és un dia maco i que Badalona va demostrar que una vegada més que va sortir al carrer, que estava ple i que la gent va gaudir i també vam veure Televisió de Badalona ja a plaça de la Vila, que teníeu el set muntat i la veritat és que va ser molt interessant i sobretot crec que la gent s'anava apropant i era curiosa. Sí, a mi em va agradar molt la façana de l'Ajuntament. A mi aquelles roses les vaig trobar xulíssimes. Trobo que s'han de lluir els espais que tenim i trobo que l'eix que es feia amb els llibreters, que ja és una cosa tradicional, ja fa temps que és així, i amb la part de Francesc Layret, convida molt a passejar. Potser hauran de seguir treballant una mica perquè quan acabes de fer el recorregut venint des de Pompeu Fabra, arribes a l'Ajuntament i El que diuen els llibreters és que se senten una mica com aïllats a la plaça Pompeu Fabra, tot i que hem de recordar que quan estaven a la plaça de la Vila era pitjor, perquè allà, clar, és un espai molt petit, la nostra plaça de la Vila, i estàvem tots allà enxubats, però sí que és cert que ara hi ha com una mena d'oasi que és la plaça Pompeu Fabra i queden una mica com apartats de la resta. Però a la tarda era molt... Sí, perquè hi ha més gent. El flux era molt continu, no hi havia una sensació que hi hagués al mig Martí Pujol, era molt continuat. I a part que els llibreters no només van estar el dia de Sant Jordi, sinó que van estar dies previs, que això també els ajuda. Àlex, volies dir alguna cosa? Sí, a mi la façana em va agradar molt i crec que està ben decorada i, per tant, crec que s'ha de posar en valor. El que sí que em va sobtar és això de que no hi havia cap senyera a la façana, que lliga amb el que tu deies que pogués ser la diada. No, però històricament sempre hi ha hagut... Era una opinió personal. El motiu que va donar el govern, que és el que jo no acabo d'entendre, van dir no, com que s'ha mort el papa hem decidit no posar la senyera en l'edifici. Això és les declaracions que va fer el govern. Però llavors a mi la contradicció és perquè decores la façana, una part, fiques les roses que quedaven molt bé, i en canvi la senyera no la poses perquè s'ha mort el papa, cosa que no s'entén, perquè si no poses res, doncs no posis res, però que precisament la senyera no la posis és una cosa molt estranya. I per tant, com que aquest govern no fa ni un mes va votar en contra d'aplicar la llei de política lingüística a Badalona en el ple, doncs hi ha coses que ens comencen a grinyolar una mica, no? Que sembla que allò de la catalanitat potser no ho portem massa bé, però bueno, excepte això, tot el resta molt bé. Jo penso que és buscar conflicte amb una cosa que no hi ha conflicte i que nosaltres vam celebrar Sant Jordi de la millor manera possible per al conjunt de la ciutadania i que buscar aquestes coses per intentar buscar confrontació... No és confrontació, és que és... Tu has dit que havia de ser la Diada de Catalunya i per tant la senyera, que és la bandera de tots, està bé que sí. També és veritat, i a través de protocol també es va dir que estem en uns dies que l'Estat estem de dol per la mort del papa i per tant, bueno... Clar, però m'entens, no? La senyera es va faltar respecte pel dol del papa, però posar roses al balcó no és el que jo no acabo d'entendre. Que segurament sóc jo, que em costa. Jo no penso entrar en aquesta discussió perquè crec que no... No ho vaig acabar d'entendre i esperava que potser m'ho podies explicar, però no passa res. Bé, en tot cas, justament ahir, que abans el David deia que van fer programes de televisió des d'allà, un d'ells va ser l'Opinacat del Carlos Fuentes, allà va passar l'alcalde de Badalona i va explicar que l'any vinent, el Sant Jordi del 2026, segurament el Sant Jordi no es podrà celebrar a la plaça de la Vila. Anem a recordar-ho.
l'any que ve per aquestes dates, amb tota seguretat, aquest carrer i aquesta plaça estarà aixecada. Per tant, ja estem treballant amb una iniciativa temporal, però que ens portarà que inevitablement l'any que ve no podem celebrar la fira a la plaça de la Vila i als carrers més propers. Això deia l'alcalde. Dedueixo, David, que això deu ser per la pacificació de Francesc Layret, perquè no m'ho va explicar més, tampoc li van preguntar, suposo, però és per això? Sí, efectivament. Com sabeu, està treballant per part d'aquest govern amb el tema de la pacificació de Francesc Layret. Per fi ho podrem dur a terme, i és una reivindicació històrica dels veïns i veïnes de Badalona, i per tant aquest proper any, segurament per aquestes dates, s'estaran fent les obres i, per tant, no es podrà celebrar el Sant Jordi aquí. Jo crec que és, en definitiva, una qüestió temporal, específica per l'any que ve, però que al final tots els veïns ho entendran, perquè penso que hem de modernitzar el centre. Badalona mereix un centre més digne i que per fi pugui ser pacificat com d'altres ciutats que tenen i que funciona molt bé. Si va de debò, perquè clar, quan fa que es parla d'aquesta pacificació? Ho dic perquè l'alcalde va dir-ho de forma tan contundent que entenc que va de debò ara. Nosaltres hem posat fil a l'agulla, ja s'ha realitzat el projecte i per tant s'està treballant amb aquestes dates i per tant l'any que ve, segurament per aquestes dates, ja estaran executant-se les obres. I on es farà Sant Jordi? S'està mirant diferents opcions. A nosaltres ens sembla molt bé, crec que és un projecte que dels diversos governs que hi ha hagut hem anat contribuint. De fet, l'escull que hi havia abans de les eleccions municipals... Fa 15 anys que es parla d'això, vull dir que efectivament els diferents governs hi han contribuït. Jo puc parlar dels últims 4 que he estat, i per tant ho conec més a fons, i a part vam portar mobilitat des d'Esquerra Republicana els últims 18 mesos. Hi havia un escull que és que els autobusos articulats no podien girar bé per Avinguda Martí Pujol per agafar Via Augusta, que serà a doble sentit. I aquí s'estaven fent unes modalitzacions de trànsit per veure com es podien sincronitzar els semàfors per resoldre això. Em consta que el Partit Popular està buscant altres alternatives a través del lateral i per tant això potser ho pot accelerar més ràpid. S'han de licitar les obres i s'ha de fer. Jo, si d'aquí un any s'estan fent les obres, estaré molt content. Crec que estaria bé també fer-hi participar les entitats veïnals, els comerciants, etc. perquè quan parles amb ells diuen que ningú parla amb ells. Però a part d'això, si d'aquí un any s'està fent, estarem molt contents. També és veritat que Badalona té moltes mancances que no s'estan encarant i que les licitacions s'encallen. Al Ventós Mir mateix, l'excavació arqueològica, no hi ha manera que es pugui desencallar. El manteniment de les escoles no hi ha manera que es pugui desencallar. Hi ha moltes licitacions que queden encallades, per exemple, el contracte de neteja, que vau cometre errors a la licitació, hi ha impugnacions. I en canvi, ara correrem a fer això de Francesc Layret, que em sembla molt bé i crec que està bé i que ho vull. Córrer no seria l'expressió, Com? Córrer no seria l'expressió. Ja, però... Fa 15 anys que parlem. Sí, no. El que sí és cert, el que vols dir entenc és que el fet que s'anuncia la licitació no vol dir que es faci. Bueno, hem de veure-ho i si estàs prioritzant una licitació és que no estàs prioritzant les altres, perquè hi ha problemes en això, excavacions arqueològiques al Ventós Mir, hi ha problemes en la licitació del contracte de neteja, hi ha problemes perquè la directora de contractació plega perquè no ho suporta més i se'n va. Hi ha molts problemes d'aquest tipus i mentrestant mai hi ha cap problema, per exemple, per posar l'arbre de Nadal. No hi ha problemes per asfaltar determinats carrers. I això grinyola una mica, perquè crec que hauríem de començar a encarar aquelles coses que són molt urgents pels badalonins i les badalonines. Carola. Estava avançant amb això i jo no havia sentit les declaracions de l'alcalde i aquestes coses han de tenir una mica més de fons, crec jo. Dir, l'any que ve no podrem celebrar... Jo ara us puc anunciar que l'any que ve el menjador de casa no estarà disponible pel dinar de Nadal, perquè el farà la meva germana. Vull dir que jo aquest matí he parlat amb gent que té negocis a la zona que estaven sorpresos que ahir els hi diguessin que com si aquestes obres demà hi hagués d'anar la primera excavadora, i això no és ben bé així. Llavors seria interessant que l'administració, jo entenc que és lenta en el sentit que hi ha uns processos, unes licitacions, tot té uns ritmes que costen molt, però hauríem d'aconseguir que això es desencallés en el benentès que és excessiu la lentitud. És que el Carles fa broma amb els 15 anys, però és que és veritat, és que Badalona segueix sent una ciutat parada. Però ho és
i ara hi ha una majoria absoluta del PP i ho ha sigut en els governs anteriors. És una ciutat molt parada. La primera vegada que vaig venir a treballar en aquesta casa es parlava dels grans macroprojectes, que era el que em preguntaven en aquelles oposicions que em vas posar l'altre dia en pantalla. I clar, parlàvem del projecte Perrol, parlàvem del pont del petroli, parlàvem del camp de futbol... Però és que Badalona està allà mateix. És que la biblioteca de Can Casacoberta segueix igual. De veritat, el lampista de casa ja la tindria solventada. I a mi sí que em dol veure que Badalona està, que sembla una ciutat de tercera. Em dol. Llavors, sento l'alcalde que diu no, l'any que ve tindràs una zona de Francesc Layret pacificada, però ja, com que ja tinc una edat, llavors no me'l crec. No me'l crec. Però perquè tinc una edat i tinc una experiència. I jo no sóc gran de Badalona, vull dir-te, hi ha gent de Badalona que és molt més gran que jo. Però hi ha un descrèdit. Llavors, jo crec que després de presentar uns pressupostos, que a més, hi ha tots els romanents que està per veure què passaran, que han estat de rècord, i que a més teniu la possibilitat, com a majoria que sou, de poder tirar coses endavant en les que no heu d'anar d'acord amb ningú més, m'agradaria veure... més moviment. Òbviament, tu pots creure't o no creure't a l'alcalde i les seves declaracions, però jo el que crec és que precisament el que hauríem de fer, després de 15 anys de reivindicacions sobre aquesta qüestió, doncs si estem dient que ja estem a punt de poder executar aquestes obres, de licitar-les i executar-les, i que en un any tindrem els carrers aixecats precisament per aconseguir aquesta pacificació, que és una reivindicació històrica, doncs crec que ens hauríem de felicitar. Sincerament, pots creure-t'ho o no pots creure-t'ho, però si s'està fent aquesta... si es dona aquesta informació i s'està dient que en aquest període de temps es realitzarà una obra que és una obra que s'està demanant des de fa tants i tants anys, d'on han passat tants i tants governs... Però ahir l'alcalde, de la manera que ho va dir, ho va donar com una cosa feta en un termini breu. I la gent que té negocis en aquella zona no sap res. Llavors, això no estic d'acord, perquè la gent d'aquella zona, i ho dic perquè sé que la coordinadora, o sigui, la regidora de districte i els coordinadors han estat treballant amb diferents comerciants, han estat treballant amb les associacions de veïns. De fet, jo mateix vaig estar aquesta setmana mateix reunit amb diferents associacions de veïns de tot el districte 1 i en el qual també es va parlar sobre aquesta qüestió. S'ha parlat amb els comerciants, s'ha parlat... Jo no sé si el 100% dels comerciants han estat en aquesta reunió i coneixen quan es farà aquesta pacificació, però el que sí sé és que aquest govern, a través de la regidoria de districte, a través també del regidor d'urbanisme, que és qui porta el projecte, en aquest cas de la pacificació de Francesc Layret, s'han reunit amb les associacions de veïns, que suposadament són els representants dels ciutadans d'aquella zona, i han explicat, i no només han explicat el projecte, sinó que l'han compartit i que, a més, l'han treballat conjuntament. A veure, què hem d'acabar, Àlex? Jo el primer que he dit és que em felicitava. Vull dir que ho torno a dir, ens felicito perquè estic content que això tiri endavant. Tinc molts dubtes, perquè aquest govern anuncia moltes coses i la veritat és que el dia a dia, i és el que jo intentava dir, no està funcionant. No hi ha cap de contractació des de fa molts mesos. No teniu cap de recursos humans i, per tant, no esteu contractant totes les persones que feien falta a l'Ajuntament perquè la ciutadania rebi millors serveis i tots aquests projectes es puguin desencallar. L'Ajuntament està tenint problemes per pagar lloguers dels edificis on està des del mes de gener, convertint això l'Ajuntament en el major ocupa de la ciutat de Badalona, que potser llavors el regidor d'Ocupacions hauria d'anar a veure què passa amb tots aquests espais que no estem pagant als lloguers de la ciutat de Badalona. Insisteixo en les obres del Ventós-Mir. Per tant, els anuncis estan molt bé, però després del dia a dia teniu un govern amb majoria absoluta, amb 2/3 del ple, que podria canviar el nom de la ciutat si volgués, però que no està sent capaç de fer cap de les transformacions que aquesta ciutat necessita. Bé, hem d'acabar. Moltes gràcies al David Mejía, a l'Àlex Montornès i a la Carola Barriga. Per cert, demà s'inaugura la Fèria d'Abril. Sí. Sou d'anar-hi o no? Sí, nosaltres cada any hi anem. Sí? Sí. Aneu a tot arreu? Poseu un estand, també? Fins ara teníem la bodega republicana durant molts anys. La bodega republicana? Sí, tenia molt d'èxit dins de la Fèria d'Abril i els últims 2 anys, per diversos motius, no hem pogut posar, però la idea és recuperar-la. Ah, sí? Per què no? Vull dir que... Vallès i Vienes on t'hi veig. Jo soc un 25% andalús. De fet, ho tenim un avi andalús, sí. Perquè et sorprèn tant? A Torrejillas som andalusos. La gràcia flamenca te la veig amagada, diguem-ne. El duende, no li veus. No li veus el duende. No li veus el duende. El té amagat. Però així també Vallès i Vienes? No, tant no arribem. En general no ballo. No, d'acord. Ni tampoc sardana? Tampoc, així no ofenc a ningú. Ja, perfecte. I la Carola i el David sou d'anar...
La veritat és que sí el David és més de Vallenato, Soc més de Vallenato, sí. De Vallenato. Que no es balla a la Fèria d'Abril, en principi. En principi no, però bueno, alguna caseta, potser alguna cançó pot sonar, Doncs vigila que anirem a gravar, si gravarem ballant al Vallenato. La Carola tampoc, No soc molt de Fèria d'Abril. Aquest any es paga entrada, per cert, Sí. No era el tema, vull dir. Jo el que sí que vaig anar a la inauguració del cartell i em sembla que és un cartell molt encertat i molt maco. Sí? Molt bé, doncs mira, justament parlem ara de la Fèria d'Abril perquè des de fa molts dies que molta gent a Badalona, hi ha molta gent que hi va, sabeu que està aquí a tocar al fòrum, i hem anat a una botiga de Badalona on des de fa mesos ja tenen cua de persones que es vesteixen amb aquests vestits de Ferralaes. Anem a veure-ho. Avui som a Mag Woman, la botiga del moment per molts badalonins i badalonines que voldran lluir en aquesta pròxima primavera els vestits flamencs a les diferents festivitats. Com no, una que ja està a tocar és la Fira d'Abril. Mag Woman desprèn una energia de tradició i alegria del sud d'Andalusia. Per això aquí al meu costat tinc a la propietària, a la Marina. Marina, com vas començar en el món flamenc? Pues comencé de una manera un poquito así especial. Bueno, a mí siempre me ha gustado, ¿no? Un poquito la música flamenca y eso. Y yo hacía ropa de calle aquí en esta tienda. Y bueno, cuando comenzaron los chinos a empezar a vender en los almacenes grandes, pues claro, todo esto se fue un poco al traste, ¿no? Y entonces mi marido un día me dijo, ¿por qué no pones un vestido de flamenca que yo había hecho a mis cuñados, que eran de Andalucía y Cataluña, una entidad de aquí arriba, de Badalona? Y cogí un vestido y lo puse en una silla al lado de la puerta. Y una chica que trabajaba en el Carrefour, que era profesora de baile de aquí de la Casa de Utrera, en Badalona, pues al pasar lo vio en la silla y me preguntó, ¿no? Dice, ¿aquí hacéis vestidos de flamenca? Y yo le dije, pues sí que hacemos vestidos de flamenca. Y ya pues quedé con ella para ir a su entidad a medir a las niñas y hacerle los trajes. Fue mi primera clienta y a partir de ahí ella pues se juntaban en los eventos con otras entidades y de una a otra, pues el boca a boca, aquí estamos ya 19 años haciendo vestidos de flamenca. Que fuerte, I amb la fira ja a tocar, el ritme de treball ha canviat molt ara? Sí, cuando llega la temporada, o sea, desde enero hasta mayo-junio, que en junio acaban los festivales de finales de curso, pues en esas fechas es mucho más, hay muchísima más faena, sí. I Marina, quines són les tendències d'aquest any, per aquesta nova temporada? Em podries ensenyar algun que vegis que ja s'està venent més? Pues este año las tendencias son vestidos en tipo sirena y con mucho volumen abajo, algo similar pues a estos así que llevan muchísimo volumen aquí abajo de organdí. Este por ejemplo también. Suelen ser estrechitos hasta la rodilla y luego capa y mucho volumen abajo. Es la tendencia más de este año. ¿Y alguna preferencia de color? Pues se lleva muchísimo los topos. Este año hay topos de muchos colores y casi todos son flocados, como en terciopelo, y son colores muy vivos, o sea, verdes con lilas, gambilla, fucsias, colores muy vivos. Tinc una clienta molt habitual, la Mar Prosper. ¿Por qué vens aquí a Mag Woman? Bueno, pues porque yo conocí a Marina a los 2 años que tenía la tienda abierta y bueno, una persona me dijo, oye, hay una tienda en Montígala. Bueno, no la encontraba porque no me dieron la dirección exacta y al final, pues sí, la localicé y aquel día entré y me llevé ya 2 vestidos espectaculares, preciosos. Bueno, pero luego he seguido porque, bueno, soy un poco presumida para ir de flamenquita y bueno, pues tengo un montón de vestidos que ahora vengo a probarme uno y he visto otro, igual me llevo 2, ya veré, casi seguro. Quina connexió tens amb la cultura flamenca? Ay, me agrada molt. Yo, a ver, tengo familia en Sevilla, de hecho, como mi apellido, mi Lola Prosper, vive en la Puebla del Río y tengo mucho trato con ellos, pero no sé, es que siempre me ha tirado. Yo digo, soy de Zaragoza y bueno, y de un padre gallego, o sea, que no tengo, pero me tira muchísimo. Igual que vivo a gustísimo en Cataluña, porque vinimos por los estudios, pues, no sé, me tira muchísimo el tema andaluz. Y bailo en un grupo, actuamos y luego soy socia de la Estepa también y de la Casa Andalucía de Zaragoza. A més dels vestits, tens algún complement imprescindible? Sí, bueno, sí. La verdad es que me encantan las flores y los pendientes, soy muy presumida, la verdad que sí. Y bueno, todas estas cosas sí que las tengo muy bien preparadas siempre, que me conjunten sobre todo con los colores. Y zapatos. Eso sí, los zapatos de profesional para poder bailar bien. Crec que abans t'he vist que utilitzaves les castanyoles i que tenies un ritme molt agafat. Sí, bueno, es que también toco castañuelas y actuamos de castañuelas, pero tocamos igual vals
que sevillanas, que una jota, que un paso doble. Sí. Y que incluso tocamos las castañuelas con la danza catalana, con las sardanas, y a la vez casi nos ejercitamos levantando las manos y tal. Quedan muy bonitas, ¿sí? Quin vestit recomanaries d'aquí, de McWoman? Uy, todos. si tiene una manera que es una maravilla de cómo trabaja. De hecho, bueno, pues todos son bonitos. Yo tengo faldas, tengo de escuela, tengo chalecos, tengo hasta el que llevo puesto. Lo ha hecho ella. Doncs ja ho veieu, la Mar és una clienta habitual i fixa d'aquí McWoman. Jo em quedaré mirant a veure si veig algun vestit que a mi m'agrada i potser també m'apunto a la Fira d'Abril d'aquest any. Jo no sé vosaltres, però jo ja estic preparada per la Fira d'Abril. No et perdis el millor contingut del Badalona 360 a les nostres xarxes socials. Pensa que fins i tot la Dulceida s'està plantejant seguir-nos a Instagram. Potser sí, Badalona mola. I si vols estar al dia del que passa a Badalona, també som a la xarxa X. Que se li va tirar la garsa al cap al nen i amb el bec li va fer una ferida. Connecta amb el Badalona 360, connecta amb la ciutat. I crec que el nostre convidat és sobretot un expert justament en la Fèria d'Abril, que és el tema del que ara parlàvem. Gerard? Soc jo, el de la Fèria d'Abril? Ah, no? No sé. És que et veia i dic, el Gerard té pinta de ser d'aquests que ballen sevillanes... No gaire, no. Gens? Gens ni mica. Podria veure fino, potser, o rebujito, eh? O rebujito, això sí. Això sí, tot ja saps que jo, tot el que sigui jo, l'aigua de les flors, fins i tot... Però ballar en general sí, no? Tampoc. Ets arrítmic. Després de l'aigua de les flors, segurament. Tens pinta de ser arrítmic, no? No, al contrari, jo tocava la bateria, escolta, tinc bastant de ritme, Tocar la bateria és ser arrítmic. És possible? No ho sé, segurament sí. Ballant almenys sí. Segurament no. Jo... Tocaves la bateria? Jo he tocat la bateria i tocava el saxo també. Jo tinc coneixements musicals. Ah, sí? Ets una caixa de sorpreses. Per cert, abans de començar, això que m'estàs explicant mentre durava el reportatge, es pot explicar o no? El què? Sí, suposo que sí. Ahir vas estar a Barcelona en el Sant Jordi perquè et van donar un premi. Sí que es pot explicar. Sí. Explica-m'ho. Res, senzillament això, es tracta de... Jo ja havia editat les obres completes de la Mercè Rodoreda, les obres de teatre, el 2019, justament, juntament amb un professor de la Pompeu Fabra, l'Enric Gallent, i a posteriori l'Institut d'Estudis Catalans ha descobert uns papers de la Mercè Rodoreda i entre aquests papers ha aparegut una obra de teatre que en aquell moment no estava editada. Però és inèdita. Estava editada molt parcialment en allà, perquè allà quan ens va sortir jo la vaig editar, però eren 10 pàgines. I ara sembla que ha sortit completa. Llavors, la feina que hauré de fer, i per la qual m'han donat aquest ajut econòmic, o aquest premi, diguéssim, és justament per editar-ho, per fer tot l'estudi, per veure quina és la magnitud d'aquells fulls i si tenen un ordre i si tenen un sentit. Però això serà notícia, segurament. Sí. No, perquè és una obra de teatre inèdita de Mercè Rodoreda, entenc, no? Que s'ha trobat recentment completa. Segurament serà notícia. L'estudi del qual el faràs tu. Efectivament. Doncs escolta, ja en parlarem quan acabis o quan portis més avançat l'estudi. Si tot va bé, d'aquí un any per Sant Jordi això estarà enllestit. Doncs vinga, estarem pendents. Parlem justament de teatre, mira, i del que arriba aquest cap de setmana a Badalona, l'imperatiu categòric, això arriba el 26 d'abril al Teatre Zorrilla. Sobre teatre puc parlar una mica més que sobre la Fèria d'Abril, Sí, em sento més còmode, si més no. Mai se sap. Sobre teatre, l'imperatiu categòric, això és... Que no l'has vista? No l'he vista perquè es va esgotar en el seu moment, es va fer ja la temporada passada i va ser un èxit. Es va esgotar superràpid i totes les crítiques van ser molt positives. Ve aquest dissabte, dia 26, a Badalona, i jo la veuré aleshores. Em fa molta il·lusió veure-la perquè, bé, l'imperatiu categòric és el principi kantià, no? Aquell ètic que diu que comporta't de tal manera que allò que tu facis t'agradaria que es convertís en una llei universal, no? Que ho fes tothom. Llavors, l'obra de teatre, tot i tenir aquest títol així com molt rimbombant, no? És bàsicament la història d'una professora de filosofia de la facultat que està passant una crisi vital, no? Sí, jo he llegit que és una crítica en part a la precarietat de la universitat. Sí, exacte, al món de la universitat, al món laboral, o una certa lectura també d'una forma que s'està convertint en forma de viure a les ciutats, no? Una cosa que anem veient constantment en premsa i a mi em fa gràcia de veure-ho, però ja dic, no puc valorar-la perquè no l'he vist encara. Anem als bons, això es veurà el 23 de maig, per tant queda molt, queda un mes, però també al Teatre de Zorrilla, els bons. Això és una obra d'en Jordi Buixaderes i el... Paco Mir? Dirigida pel Paco Mir i per en Ramon Madaula.
Ramon Madaula és l'autor del escriu text. molt, no? Sí, a mesura que ha anat passant aquests últims anys, escriu bastant. Sempre escriu bastant el tema de la comèdia, fa una comèdia bastant costumista, ho podríem dir, o propera a una factura clàssica, a un tall clàssic, i aquí és bàsicament la història de dos amics, que són aquests dos personatges que veiem en pantalla, que un que hauria de fer un paper en els Pastorets no el pot fer perquè ha d'entrar a presó i li demana a l'altre que el supleixi. I l'altre que l'ha de suplir es veu incapaç d'assumir el rol i llavors li dona consells. I suposo que a partir d'aquí es generarà també tota una situació còmica. No l'he vista, però bueno, sabent que és Ramon Madaula i pot estar molt bé. Paco Mir és un gran director també de teatre còmic, pot ser interessant. Anem fins a Barcelona, al Teatre Condal, fins l'11 de maig, per tant, fins al dia de Sant Anastasi, podeu veure Lapònia. Lapònia. Avui porto comèdies, bàsicament. Lapònia és una gran comèdia. Aquesta se n'ha parlat molt, l'has vist aquesta? Sí, és una gran comèdia. Lapònia està molt bé. Lapònia és ideal per aquelles persones que, perquè ens entenguem, els agrada un teatre d'anar-se a distreure, d'anar-se a passar-s'ho bé, amb un plantejament o una factura de comèdia de situació, és a dir, uns plats bruts, per entendre'ns, o una cosa així, no? Perquè tot passa en un menjador d'una casa i són dos matrimonis que s'acabaran discutint, dos matrimonis que són dues germanes i els respectius marits s'acabaran discutint perquè els fills d'ells, dels dos, és a dir, els dos cosins, diguéssim, els dos fills, s'han barallat i aquesta discussió dels dos nens porta que els adults discuteixin i es comencin a plantejar tot un seguit de dilemes ètics, podríem dir, o sobre els costums vinculats al Nadal, sí? Tot passa a la vigília de Nadal, el dia 25. Això no té molt de relació, ara potser l'espifio, amb el Déu Salvatge? No és també... Clar, el Déu Salvatge, sí, que també te l'he posat aquí, també és una mica el mateix, sí. Sí, de fet, ara parlem després del Déu Salvatge. Abans, Mort d'un comediant, Teatre Romea. Una altra comèdia, en aquest cas d'en Jordi Bosch, i és la història d'un senyor que és un actor consagrat, que comença a fer-se molt gran, necessita tenir un cuidador a casa que l'ajudi i és un senyor tan especial i de tant caràcter que els cuidadors no li duren. O sigui, cada 2 o 3 dies ha de canviar de cuidador. I assistirem a l'entesa entre un nou cuidador i aquest personatge, tindran una bona química i això perpetuarà que tinguin una relació durant uns mesos. Hi haurà un gir de guió, perquè aquí comença l'obra sent una comèdia i acaba sent un drama, podríem dir. És una comèdia dramàtica, si ens haguéssim de posar a fer etiquetes. Però t'ha agradat o no? Sí, em va agradar. Em va agradar més Lapònia, segurament, però sí. Vaig trobar que en Jordi Bosch és un punt histriònic, però ja té tendència a ser-ho. En canvi, a Lapònia estan tots molt més mesurats, no? La Míriam Iscla, que fa Lapònia, és una gran actriu còmica, ho fa molt bé. Un Déu Salvatge, mira, que t'ho he dit i no sabia que la teníem aquí. Ho dic perquè vaig veure la pel·lícula no fa gaire. Sí. Sembla que la va adaptar Roman Polanski, si no m'equivoco. Sí, efectivament. I està prou bé. I recordo que era també una discussió de dos matrimonis al voltant també d'un conflicte amb el... Sí, són dos nens que s'han barallat, no? I que si el teu fill ha pagat el meu i s'han discutit i com ho hem de resoldre, i que si li has de dir al teu fill que faci això i que no penso dir-li, i això acaba generant tota una situació d'embolic i de conflicte i que els dos adults s'acaben barallant fins i tot més que els dos nens, no? Aquesta no la podeu veure ja, que consti, perquè acaba el 21 d'abril, oi? Es va acabar ja, sí. Un Déu Salvatge ha estat fins ara en cartell, ja s'ha acabat, però bueno, és un clàssic, s'ha fet 10.000 milions de cops i està ja fins i tot la versió cinematogràfica. Anem al Heartbreak Hotel amb les coses excepcionals. Fins al 27 d'abril, fins diumenge, sí. Això ja s'havia fet també, és una reprogramació. S'havia fet en aquell teatre de Barcelona de la Rambla, que ara no recordaré el nom, que està davant del Poliorama i que ara està tancat, on actuava sempre el Pepe Rubianes. Anava a dir el Condal, no. Bueno, és igual. Sí, a mi també em sortia el Condal. Algú m'ho buscarà. Comença amb una C, sí, és igual. Doncs... Capitol? El Capitol, efectivament. Molt bé, Enric Cabanyes. Capitol. Sí, doncs en el Capitol. Això ho havíem fet en el Capitol fa 5 o 6 anys, abans que el tanquessin. Hauria ser de les últimes produccions que van fer el Capitol. I l'han recuperat, i és un monòleg còmic. Està al Terrat, he llegit, pot ser? En principi Sixto Paz, no sé si ara pot participar també a la producció al Terrat, però això és una cosa que feia Sixto Paz, Pau Roca, i que era el monòleg aquest, sí, i aquí el veieu, a les imatges, i era bàsicament, doncs això, una enumeració de coses excepcionals de la vida, coses que m'agraden i que implicava que la gent hi participés. Ui, a mi això no m'agrada.
que participés si volies, no et feien sortir si no volies. És que no m'agrada els llocs on em fan sortir, no m'agrada. Tu passes malament a la màgia, doncs? A on? A la màgia, allò, a la primera fila no hi vas mai a màgia. I et va agradar per això o no, aquesta? Sí, està molt bé també. Bueno, ja l'havia vist, l'he tornat a veure, m'agrada. Particularitat, Herberg Hotel és una sala petitíssima. Però això està bé, en un format així, no? Sí, però canvia la percepció. O sigui, jo havia vist el Capitol en el seu moment amb 150 persones o no sé quantes, i de cop que n'hi hagin 60 o 70, que és el que té aquell aforament, doncs clar, canvia moltíssim, no? I també la recepció. Però està molt bé. Avui porto comèdies, bàsicament. Ens queden 3 minuts. Això encara no s'ha estrenat, s'estrena de fet, s'estrena avui, la tercera fuga, al TNC. Sí, no, clar, s'estrena avui, no ho he pogut veure encara, però val la pena dir-ho. És Victoria Spunsberg, també. T'acabo de parlar de l'imperatiu categòric, aquesta és la següent. La següent obra que ha fet. Pinta bé, pinta molt bé. No l'he vista, no en puc parlar, però... És que surt Clara Segura, almenys en el surt la Clara Segura, sí, i pinta molt bé. I jo crec que val la pena posar-ho aquí perquè, ja et dic... I en el Goya arriba El favor, que s'estrena el 26 d'abril. Que és una altra comèdia, avui porto comèdies. Mira, Pau Roca, també. Primaverals, sí. I aquí, bàsicament, és la història d'uns amics, que aquí els tens. Surt en Xavier Ricard, que és de Badalona, també. Sí? I surten aquests amics, un li demanen als altres 3 de dir, escolta, vull tenir fills i no puc. Qui té ganes de fer una donació d'esperma? Què en dius, ara? Pel meu matrimoni i per la meva dona. I tots es queden com, què diu aquest ara? I a partir d'aquí genera tota una situació tensa, còmica, d'embolic. Fixa que avui tot el que porto són comèdies... Sí, no, però deu ser també una... Però també perquè és una mica el que hi ha en cartell, Això m'ha dit, deu ser una representació del que hi ha ara mateix. Sí, és bàsicament el que hi ha en cartell. Acabem amb òpera. Òpera, que aquí de comèdia no en té res, veuràs. La Sonàmbula. Anem a veure com sona aquesta Sonàmbula que es pot veure al Liceu. Anem a escoltar-la. La Sonàmbula. Fins al 8 de maig, Gerard. Fins al 8 de maig, la Sonàmbula. Bellini és un dels clàssics del bel canto. Si haguéssim de parlar del triumvirat belcantista, Rossini, Bellini i Donizetti són els 3 compositors. I aquesta segurament és una de les òperes, o l'òpera més famosa de Bellini. Explica la història d'una sonàmbula. Per això es diu així. I la sonàmbula és bàsicament la història d'una noieta jove que està promesa amb un noi, tenen previst casar-se, però com a sonàmbula li passa que de nits es mou sense ser-ne conscient, no? I una d'aquestes caminades nocturnes farà que acabi a casa d'un altre noi. I quan tothom es llevi i la vegin a casa d'aquell noi, hi haurà un problema amb el tema de la moral, de dir, ostres, què fa dormint a casa d'aquest altre quan s'ha promès i compromès amb mi, no? És un molt bon punt de partida. I això generarà tot un conflicte, a propòsit de la gelosia, podríem dir, o de la possible infidelitat. Podria ser un argument de comèdia que no ho és. Que no ho és, perquè és una obra seriosa o semisèria, ambientada als Alps suïssos, que això també fa que l'entorn rural sigui molt punyent, no? És com una mena de... A mi m'agrada molt el verisme, no? El verisme també tractava tots aquests temes de la infidelitat i sempre ho feien en un context rural o en un context allunyat de les ciutats, en què la gent tenia moltes passions i sovint molt vinculades al món del cristianisme i al catolicisme, aquestes coses. I aquí potser el vessant catòlic o religiós no hi és tant, però sí que hi ha aquesta cosa de la comunitat que és molt tancada i amb la moral molt tancada. Hem d'acabar, Gerard. I això. Doncs és una gran òpera. La podeu veure. Moltes gràcies, Gerard, per acompanyar-nos. A vosaltres. Nosaltres marxem, tornem demà a partir de les 9. Avui us posem una mica de música sobre Sant Jordi, que li hem demanat a la intel·ligència artificial. Tornem demà, gràcies, bona nit. Que s'enrotllin llibres i roses plena emoció, Badalona riu plena de llum, amor i poesia, són un bressol. El dia dels flaxos, herois antics, històries que mai no han de morir. Una rosa, un llibre, una explosió d'amor que volem viure aquí.